Bé, vostè sempre serà l'original, perquè comença criticant des del principi, continua criticant i no deixarà de criticar. Fins al punt que no deixa de sorprendre'm com un ministre, que en el seu dia va ser responsable del Departament d'Estadística, com vostè, que va ser ministre de Finances, tingui la valentia de dir que avui, en la segona intervenció, ja ho ha matisat, que les dades són febles. Les dades no són febles, senyor López, són les que són. I les dades s'han de saber interpretar, cosa que veig que vostè no sap fer, malgrat la seva formació, malgrat la seva responsabilitat que va tenir el govern com a responsable també del Departament d'Estadística. Vostè parla de l'enquesta de pressupostos familiars i diu que nosaltres, o en aquest cas el Departament d'Estadística, amb aquesta enquesta, el que va fer va ser fixar el preu del lloguer. L'enquesta de pressupostos familiars, ho hem explicat, ho tornarem a explicar i ho farem tantes vegades com sigui necessari, no serveix per fixar el cost de l'habitatge de lloguer a mercat. Perquè en aquestes estadístiques el que es calcula, en aquest cas, la de pressupostos familiars, es calcula quina part del pressupost d'una família es destina a l'habitatge. I dins el càlcul hi ha habitatges o famílies que estan en contracte de lloguer des de fa més de 20 anys a famílies que fa tot just un any. I com vostè comprendrà, el preu varia. Per aquesta raó, a la primera reunió de la taula d'habitatge, el Departament d'Estadística es va comprometre a segregar de l'enquesta de pressupostos familiars el preu per metre quadrat. Una dada que ja li hem donat avui i que ja havíem donat a la taula d'habitatge de 9 euros metre quadrat. I després vostè parla de que els professionals de l'immobiliari es sorprenen de que en aquesta segona roda de premsa que van fer donéssim detall del comportament de l'oferta dels immobiliaris. Em sorprèn que vostè faci aquesta interpretació perquè aquesta dada no serveix per fer una comparativa. Vostè entendrà, com ho fan molts professionals d'aquest sector, que el preu del metre quadrat va en variació al tamany de l'habitatge. Vagi acabant, senyor Gallardo. Sí, vaig acabant, senyora subsíndica. Habitatges més petits, el preu del metre quadrat puja. L'oferta immobiliària que han estudiat, des d'estadística, ha recollit que els habitatges ofertats a Canillo i Sant Julià són més petits i, per tant, el preu del metre quadrat és més car, que no vol dir que el preu final sigui més car. Per tant, el que em sorprèn és que vostè, com a exministre de Finances i responsable d'estadística, fins i tot arribi a qüestionar aquest tipus d'estudi. Gràcies, senyora síndica. Ho repetiré tantes vegades, com he dit abans, com sigui necessari, el preu que fixa l'enquesta de pressupostos familiars, que és una enquesta que ve fixada pel Pla d'Estadística, una enquesta que regeix per criteris d'euro estat i que es fa en base a les preguntes que estan fixades en el pla d'estadística i que a tot arreu funciona igual, fixa, i crec que vostè ho entén perfectament, el que passa és que intenta entrar al joc de la tergiversació de la informació, fixa el pressupost mig que una família destina al lloguer. Dins d'aquesta enquesta, de les 920 famílies enquestades, 580 estan en règim de lloguer. De les 580 enquestades, li he dit que hi ha des de famílies que fa més de 10, 15 o 20 anys que estan de lloguer i, per tant, el preu és un, on fins i tot se'ls ha aplicat o no l'augment de l'IPC, a famílies que estan en lloguer, en règim de lloguer des de fa un any, on el preu, evidentment, pel comportament del mercat de lloguer, ha anat a l'alça. I la mitjana que dona és aquesta, senyor López. Ens agradi o no ens agradi. A diferència de vostè, el que no faig és qüestionar aquesta dada, m'agradi més o m'agradi menys. Simplement ens limitem, un cop han fet les enquestes, les persones que s'hi dediquen a això, és a comunicar-la. Ni alterar-la, ni a tripotejar-la, simplement a comunicar-la.